Àngela i vaig a contar-vos el llibre El somni secret de Pau. Va d'un xiquet que el dia abans del seu aniversari somnia que li regalen un gosset i el matí se'l regalen. És idèntic al del seu somni, per això li posa somni. Però això no és l'únic que passa, perquè després d'uns mesos, abans de la prova de socials per a la que ell no havia estudiat molt, somnia con les preguntes i respostes de l'examen. Després d'això va contar-se-lo al seu avi. L'avi li diu que quan vaig a complir-se el seu somni, que vaya perquè li tinc que contar alguna cosa. Després de molts dies, va amb la seva amiga a una casa abandonada. Ahí diuen que hi ha fantasmes, però ell, Pau, no se'l creu. Per la nit somnia que és un drac que va a eixa casa i s'encontra el forner, que li deia que aquesta casa era dels seus antepassats i que va fer fugir als antics amos per a poder quedar-se-la ell. Pau, pel matí, va amb la seva amiga a la casa i s'encontra el forner. Mentre Pau fa que parli el forner, la seva amiga Laura el grava tot i se'l porten a la policia. Al final, el forner acaba en la càrcel. I la casa, què passa amb ell? Qui se la queda? Si vols saber-ho, tindràs que llegir-te el llibre. Adeu.